vídeo, pim pam pum, entrenada divina, i estava aquí interna, però menys feliç. Tenia com una cosa que després i vaig dir, vale, tu comentar això. I serà molt continu, però després contingut automàticament. I va ser com, val, anem a fer-ho, total, què pot passar, no? Que és el pitjor que pot passar. I vaig posar-me a fer això i tota la pesca i és arribar i dir i veure, vull dir, hòstia, estava fent aquí la meva feina, estava com Sísif aixecant la roca per no deprimir-me. No, però el que fem els humans per sentir-nos útils és molt fort. És molt fort. I no parlo de fer les feines de casa, les feines de la llar són força importants, perquè si no saps fer les feines de la llar, ets un adult disfuncional. I com a mínim, aquí les estic fent i pot semblar que sóc un adult funcional, però per sota de tot això hi ha una persona molt trista amb el que està passant actualment, molt trista en veure com no podré marxar de casa fins als 30, no és que estigui malament, però ja m'enteneu, o sigui, molt trist veient que el lloguer no para de pujar i els sous es queden igual o van cap avall. Llavors, això és el que passa quan no hi ha regulació del lloguer, Això és el que passa. Això és el que passa. Diu, no, és que, quina gràcia, tal. Els joves d'ara, aquell ofici lo tenen. Això és el que passa. Que seguim la vida, o sigui, estem definitivament aguantant, però diu, no, però és que ja no us enfronteu a res. Ja no pots enviar la merda al teu cap com fèieu abans, val? Jo ara si envio la merda al meu cap, doncs es passa a cada lloc de feina que tingui. O sigui que si no t'agrada una feina, doncs has de menjar-t'ho. Però clar, és molt fàcil criticar-nos els putos joves. Clar que sí. I ho dic tenim 23 anys. Una puta vaga general hauríem de fer. Això és el que hauríem de fer. Com la Renfe. Amb la temps que perdo amb el transport públic. Em diu, i la fantasia que té la gent amb el cotxe. O sigui, a veure, no, és que no ho veig, no veig en què em beneficiaria. Guanyaria més temps, ja, però perdria tots els diners. Que la gent es creu que tot és facilíssim. No, us heu de revelar, us heu de manifestar en plan gent ja amb la seva feina fixa acomodada dient-me com he de portar la meva vida. Això passa infinites vegades al llarg del temps. I és... Home, doncs toca bastant els pebrots, que voleu que us digui. Què voleu que us digui? Jo d'estirar i veure com tot s'està ensorrant. Quina puta perspectiva futura he de tenir? Quina? Que algú m'ho digui. Fer les feines de casa prou bé i seguir amb la feina i veure una pel·li de tant en quant i... Això no hi ha d'haver més a la vida. I a la feina no ho trobes. A la feina no ho trobes mai. La feina no li dona sentit a res. La feina no és l'antídot de res. Els teus problemes seguiran esperant-te per més que trobis feina. Seguiran allà dient-te, no, és que resulta que tal. Seguiran allà, per més que pengis la roba, per més que trobis feina, per més que facis tot això, seguirà allà aquest pou de buidor existencial on estem ara. I potser és només amb un directe i moltes bromes d'aquestes, però és que d'algun moment ho has de treure, això. Així és com es fa l'art. Ara, això és molt artístic i molt elevat? No gaire, però estic expressant aquí les meves emocions, ja que no ho pots fer a gaires llocs més avui dia. S'ha de ser tal, s'ha de ser qual i s'ha de ser pasqual. S'ha de ser els 3. No, és terrible. Us creieu que no m'agradaria fer només vídeos a mi? Us creieu? Vaig estar un temps sense feina i em sentia com miserable i dic, ara que tinc una feina estable m'agradaria estar fent els putos vídeos. Però no puc perquè estic atrapat en hores tota la setmana, no tinc vida, no veig a ningú. Però clar, tinc feina, estic cotitzant, la societat em considera una persona útil i sincerament, o sigui, la feina no
No pot seguir això així. O sigui, m'acabaré acostumant, perquè al final t'acabes fent a tot això. És tolerar aquesta buidor en algun moment i és difícil. Però ho acabes tolerant, no ho acabes tolerant. Si tens temps d'acostumar-te, i a jutjar per com anirà aquest any, tinc temps de sobres fins al final, doncs ja hauré què fer, jo què sé, una plaça pública, no demano més. Llavors una plaça pública per les prestacions tan bones que té jo. Sí, clar, és que no l'he de voler. No he de tornar el que m'ha donat el país a la resta de gent. Jo què sé, val? És més que res per tenir una rutina com millor a la que em pugui acostumar. I és el que segurament faré entre aquest any o el que ve. I així podré començar a fer tot tipus de contingut i serà millor per vosaltres, jo què sé, és el que us dic. Aquest any tampoc és que no ho intenti fer, vull dir, mireu, aquí ho estava intentant, aquí estava configurant l'OBS com un cabró. I és increïble com al final això s'ha convertit en parlar de la buidor existencial que et genera el sistema en aquest vídeo. És bastant fort, On més trobaríeu això? A quin altre canal trobaríeu això? Enlloc! Perquè sóc innovador. És que t'has de riure al final. T'has de riure de les desgràcies. I com el món ara mateix n'està ple, és molt fàcil. I sobretot, però sense més important, sobretot el que és més important, perdó, t'has de riure de les teves pròpies desgràcies, perquè així els hi treus tot el poder. Val? Si jo no em rigués de que estic atrapat en aquesta feina, de que no m'agrada, i de que passaré un any una mica llarg, em tornaria boig. És terapèutic, això, d'alguna manera. És saludable? No ho sé, no soc psicòleg, no soc psiquiatre, no soc un expert en aquesta mena de coses. L'únic que sé és que qui dia avança any empeny. O qui dia passa any empeny. És l'únic que sé. Aquí estava, doncs mireu, desant totes les coses abans de plegar. Sí, és que és art això que estic fent. I amb la música de fons, què? No us ho creureu, però l'he cuit al Donkey Kong. Perquè és una de les poques coses que em dóna felicitat a dia d'avui, veure amb aquests vídeos de l'Ore i les sèries i avançar. No notar que estàs atrapat al mateix lloc, que al final, mira, ja m'aniré adaptant, escolta, no sempre pots guanyar-ho tot, val? A vegades has de menjar una mica de merda i a passar-te-la. Però això t'ajuda a que la vida sigui una mica millor, a que tinguis aquestes experiències, i aquestes experiències tristes, tot i això, sí que han creat bastant art. No estic defensant ni molt menys les males pràctiques, però això, la rutina aquesta terrible, dirà, no, és que ara tens 20 anys el que toca jo. Ah, perfecte, doncs amb quina edat us demano una feina estable? A quina? Mai! Val, ja m'ha quedat clar. Moltes gràcies, gent millennial i boomers. Gràcies per explicar-me com he de fer les meves putes coses.